Benvingudes i benvinguts a la Fundació Bosch i Cardellac. Abans de començar la sessió, voldria tenir un record pel doctor Joan Betaculla, vinculat també a la Fundació Bosch i Cardellac, perquè sempre que vam demanar la seva col·laboració, ell es va fer present d'una manera generosa. Em sembla que l'última vegada que va participar en la secció d'Història i d'Arqueologia fou el curs d'Història de Catalunya. Per cert, amic personal de Josep Maria Benaur i també molt bona relació amb el doctor Esteve. Amb el que havia treballat més junts. Molt bé, ara en parlàveu. Aquest setembre se li va fer un significatiu homenatge, que hi va haver una assistència transversal, sembla que ho vàreu llegir o veure per la premsa o les imatges, i ell es va acomiadar amb aquestes paraules: en el viatge que ara enceto m'acaben de proporcionar l'equipatge més preciós. Jo voldria que en aquest equipatge hi hagués una engruna d'agraïment de la Fundació Bosch i Cardellac. La segona cosa que volia dir és que acabarem l'any 23, el mes de desembre, en dues conferències. Dic perquè el mes de desembre succeeixen tantes coses i per les febres nadalenques pot quedar difuminat. Concretament, el dimecres 13 tenim una conferència titulada A la recerca del patrimoni que estem perdent a Sabadell, per l'arqueòleg Albert Roig i membre també de la Fundació. Els convido. I finalment, pocs dies abans de Nadal, el Manel Arrosa, també membre de la Fundació Arquitecte i Urbanista, sabeu que enguany celebren els 900 anys de Taüll i la conferència serà Experiment i sensibilitat, una mirada a la seva arquitectura en un 900 aniversari de la consagració de Taüll. Bé, avui finalitzem el curs sobre la dictadura de Primo de Rivera d'una manera encertadíssima, perquè afrontem, bé, ho fa el doctor Esteve Déu, la política municipal de la dictadura de Primo de Rivera. Ja li agraïa fa 15 dies la seva participació i la investigació que ha realitzat, fonamentalment en aquesta part, perquè és inèdit i el material que avui desenvoluparà, i sobretot aquests mesos després de l'estiu, que l'hem una mica obligat i ell s'hi ha prestat generosament a fer aquest treball arxivístic. Podreu llegir un resum de la conferència al proper número de Raona, em sembla. Bé que sí, Esteve? La idea és fer un monogràfic de la Raona que hi hagi les conferències del curs aquest. Que el proper Raona, el monogràfic serà la publicació dels textos d'aquestes conferències del curs. Bé, bona tarda a tothom. Avui que estem quasi bé en família, però em sembla que hi ha, com passa alguna vegada, 3 coses alhora aquí a Sabadell i són masses coses per tan poca gent que hi va. Vol dir que ens hem de repartir una mica. Bé, al ser l'últim hi ha el perill de caure en repeticions de coses que ja s'han dit. S'ha fet una conferència general sobre la dictadura de Primo de Rivera, l'altre dia en Luque ens va parlar d'aspectes relacionats amb la política de la dictadura. Intentaré passar per sobre de coses que més o menys ja s'han dit i intentar dir alguna cosa no. Bé, d'entrada dir que a començament de la dècada de 1920 el model del sistema de la restauració monàrquica havia arribat ja a una situació d'esgotament
i s'havien acumulat els problemes o molts problemes que l'alternança política de liberals i conservadors eren incapaços de resoldre. Els problemes i fracassos a la guerra del Marroc, l'inici d'un període de crisi després de ralentiment del creixement econòmic, un increment de les taxes d'atur, conflicte en determinats sectors de l'exèrcit, les reivindicacions autonòmiques, és a dir, era un període en què s'acumulaven els problemes i no hi havia capacitat de resoldre'ls. Però el problema fonamental que preocupava més, sobretot els sectors socials dominants, era l'agreujament de la conflictivitat sociolaboral. Evidentment, calia prendre una solució, sobretot en aquesta línia, i d'aquí en surt el pronunciament militar del 13 de setembre del 23. Feia temps que no n'hi havia hagut cap, quan era això una tradició típica del segle XIX, i podríem considerar que aquest cop d'estat militar és una mena de pacte entre la monarquia i les corporacions socioeconòmiques que necessitaven, en definitiva, un restabliment de l'ordre públic. Per aconseguir aquest objectiu, aquesta dictadura militar, doncs el que va fer, el típic que fan les dictadures militars, és a dir, supressió de les llibertats i de drets democràtics, una política repressiva contra la major part de les organitzacions polítiques i sindicals, tot i que en el cas de la dictadura de Primo de Rivera hi ha alguns matisos, és a dir, uns van rebre més que els altres, com veurem. I, evidentment, si proscrius la major part de les formacions polítiques, has de crear una mena de sistema polític alternatiu que normalment acaba sempre, quan hi ha dictadures, amb un partit únic. La dictadura de Primo de Rivera crea també el seu partit únic, tot i que no el vol nomenar partit, com altres també no van voler dir partit a una cosa que volien dir movimiento, però en realitat era un partit polític. Quin era l'ideari d'aquest partit polític? Si el llegim, està ple de vaguetats, de generalitats, i jo diria que de l'ideari aquest hi ha un punt que per mi era el fonamental. Clar, plantejar el foment del ressorgiment d'Espanya, l'amor a la pàtria i l'amor a la monarquia. Restabliment de la confiança en les institucions i els poders polítics, és a dir, la confiança entre l'Estat i la societat. Afavorir el progrés econòmic, millorar l'educació i el benestar de la major part de la societat, invertint més en escoles i sistema sanitari en general, inculcar la pràctica d'una moral i bons costums inspirada en la doctrina cristiana, i un altre que per mi era el més important, i és el que van aplicar fonamentalment, que era mantenir la tranquil·litat social i el principi d'autoritat. O sigui, d'això és el que es tractava. Bé, evidentment, aquest partit tenia vocació de muntar-se a tot arreu, i Sabadell no va ser menys, i a Sabadell també es va muntar la Unió Patriòtica. La Unió Patriòtica no es va constituir a Sabadell fins pràcticament un any després del cop d'estat militar, i el primer embrió eren 4 gats. És a dir, van començar 30 afiliats i cap a finals de l'any 27 van arribar a 1.800, és a dir, creixement en certa manera meteòric. Evidentment, la seva composició recollia una mica de tot, de la dreta més conservadora, de la dreta més tradicional, partits monàrquics, antics carlins, alguns larroixistes
que ja tendien ja cap a una certa reconversió i, evidentment, va plegar molts oportunistes. Aquest partit pretenia ser interclassista, és a dir, partit únic, per tant, un partit que hi cabia tothom. Aquí he fet, a partir d'aquesta última recerca, una anàlisi més o menys sociològica de quins eren els components d'aquesta Unió Patriòtica. Bé, d'aquests 1.800 em vaig entretenir a identificar-ne més o menys un miler. D'aquest miler, un percentatge, entre 150 eren dones, de la majoria no consta professió perquè eren dones que treballaven a casa i no constava una professió específica. Fonamentalment perquè la majoria de les dones que eren afiliades a aquest partit eren dones o filles d'alguns dels membres de la Unió Patriòtica. A partir d'una mostra de 770, fixeu-vos que aquest interclassisme estava molt esbiaixat. És a dir, en una societat essencialment obrera, resulta que el 38,70% dels afiliats eren rendistes, empresaris i professionals liberals. Això no quadra, evidentment, amb l'estructura social de la població. Però, a més, hi havia un 13,77% que eren obrers qualificats. Prefereixo el que anomenaven obrers de coll blanc, és a dir, viatjants, teòrics, dependents de despatx, encarregats de filatura, encarregats de telers, la majoria persones de confiança dels industrials. Però el que sobta és la xifra aquesta del 15,71% d'empleats públics. És a dir, aquests els hi van posar directament a la Unió Patriòtica, és a dir, com aquell qui diu, es van veure obligats a afiliar-se al partit. I el que eren obrers manuals dels diferents sectors són un 31,82%, és a dir, una proporció inferior a la dels empresaris. Per tant, això no quadra. Era, per tant, un partit, repeteixo, amb vocació interclassista, però, en realitat, estava format fonamentalment per sectors de classes mitges i altes, obrers qualificats i funcionaris gairebé obligats. Podríem dir que la major part dels obrers manuals eren gent que pertanyia al sindicat lliure, és a dir, que eren gent que, en certa manera, també, per la seva pertanyença al sindicat lliure, es van veure quasi obligats a integrar-se dins del sindicat vertical. I altres eren alguns oportunistes, per exemple, hi ha una sèrie de treballadors aturats que són els que s'apunten a la Unió Patriòtica a veure què treu. Bé, la Unió Patriòtica, la primera seu social, la instal·la, com que eren només 30, en un despatx de l'Ajuntament. O sigui, tot queda a casa. Després ja busquen un local, al començament de la Rambla, el número 6, allà al bar de Cal Jan, i el mateix any 26 munten un periòdic Tribuna del Vallès, que es converteix en un mitjà de propaganda, bàsicament del govern municipal. Curiosament, hi ha una certa, diguem-ne, repugnància, podríem dir, al propi diari, perquè fins i tot els empresaris, o la major part d'empresaris, no volien posar publicitat en el diari. És a dir, tenen enormes dificultats per trobar anunciants. Solució, subvenció de l'Ajuntament. O sigui, com que no hi ha ingressos per publicitat, que subvencioni l'Ajuntament.
Bé, ja tenim, doncs, un partit únic que va créixer de manera, diguem-ne, ràpida, és a dir, fet pràcticament del no-res, i es tractava de buscar persones per col·locar en diferents llocs que calia controlar. Aquest era l'objectiu, bàsicament, de la Unió Patriòtica i, evidentment, controlar totes les esferes de poder. Bé, òbviament, la dictadura de Primo de Rivera procedeix a la destitució dels ajuntaments elegits democràticament. A Sabadell hi havia un ajuntament que podíem qualificar bàsicament de dreta, és a dir, ja hi havia un govern de dreta, elegit l'abril del 22, presidit per Domènec Saló Sales, un catòlic, catalanista, vinculat al centre català. Per tant, es procedeix a la destitució de l'alcalde, tot i que es va produir pràcticament 15 dies després del cop d'estat militar, i després es convoca un ple l'1 d'octubre per fer el nomenament del nou ajuntament. Evidentment, si no hi ha eleccions, si els partits polítics estan proscrits, com s'elegeixen els regidors o com es trien els regidors? Per nomenament. Quin criteri segueixen les autoritats militars per fer el nomenament del regidor? Doncs agafa fonamentalment un primer criteri: nivells de renda. Fa una llista de gent dels que paguen més impostos municipals. Per tant, han de triar amb aquests. Després, una segona llista de professionals liberals, advocats, metges, farmacèutics, etc., és a dir, forces vives. I després, un altre apartat que diu personal qualificat de la indústria, dels serveis, etc. I aquí entrarien aquests obrers de coll blanc i algun que altre funcionari. Bé, tenim els regidors que van passar per l'Ajuntament de Sabadell. 79 en un període inferior a 6 anys. El consistori tenia 29 regidors. Per tant, va ser una autèntica desfilada de regidors durant aquest període, cosa que posa de manifest una certa inestabilitat del govern municipal, per no dir-ne una altra cosa, com comentaré més endavant. Bé, els regidors: 33 industrials tèxtils, 7 contractistes d'obres, 6 industrials d'altres branques, 7 industrials del metall, 6 industrials d'altres branques, 2 contractistes d'obres, 13 comerciants, 2 comissionistes per compte propi, 3 advocats, 2 metges, 2 farmacèutics, 4 grans propietaris agraris, i tenim 5 d'aquests obrers de coll blanc. Per tant, 74 eren membres de les classes mitges i altes, els que van ocupar l'Ajuntament. Aquest Ajuntament, que va tenir un primer alcalde a l'interí que va durar una setmana, Feliu de Musguarro, fins que no es va anomenar el nou Ajuntament, presidit pel metge Esteve Maria Relat Coromines. Qualsevol reunió que fes, és a dir, qualsevol ple, havia de ser presidit per l'autoritat militar. L'autoritat militar és qui presidia els actes. Fins a finals del 23, l'autoritat militar va venir sempre a presidir els actes. Llavors ja deia, no ho sé, vindré només aquells que hi hagi temes molt importants i aquells que es tracti de pressupostos
o d'impostos, és a dir, de calés. En els altres ja no venia. Però bé, com va funcionar aquest ajuntament? Per tant, podríem dir que va ser un ajuntament qualificat per l'actitud de desídia dels seus components. Poso algunes dades que són il·lustratives. Hem parlat d'entrada de 79 regidors, dels quals 4 més van repetir mandat en 2 períodes diferents. És a dir, que per tant podríem parlar de quasi bé una vuitantena. Hi va haver-hi nombroses dimissions voluntàries, amb 2 motius: problemes de salut i problemes de feina. La major part d'aquests regidors que hem vist, industrials, etc., havien d'anar a la fàbrica, no a l'Ajuntament, perquè allà no tenien feina. Per tant, l'argument fonamental eren problemes de salut o problemes de feina. I els que moltes vegades es quedaven demanaven llicències de 2 i 3 mesos perquè havien d'anar de viatge per les Espanyes a vendre teixits. O sigui que molts, evidentment, tenien llicència. En una primera fase van col·laborar en aquest govern membres de la Lliga Regionalista. No hem d'oblidar que la Lliga Regionalista era un partit que aquí Sabadell representava fonamentalment els interessos de les classes mitges i altes. El problema és que la política anticatalanista que va practicar la dictadura de Primo de Rivera va comportar, diguem-ne, que s'emprenyessin els regidors aquests de la Lliga i van acabar dimitint de manera progressiva, sobretot a partir de l'any 25, i després l'Ajuntament va passar a ser controlat per la gent de la Unió Patriòtica, sobretot a partir del moment que va entrar a l'Ajuntament en Josep Maria Marcet, que era fill del seu pare, fill del Plàcid, que era el president de la Unió Patriòtica. Bé, per què he parlat de desídia en l'actuació de l'Ajuntament? Bé, es van celebrar, en aquest període de quasi 6 anys, 56 plens municipals. En un començament se celebraven cada setmana. Després ja, cap a començaments de 1924, van dir: no cal. Fem una comissió permanent amb els tinents d'alcaldes i d'alcaldes i ja ens reunirem de tant en tant. I llavors es reunien cada mes, cada 2 mesos, cada 3 mesos, sense cap criteri. D'aquests 56 plens, 14 dels convocats no es van poder celebrar per manca de quòrum i es van haver de programar per 2 o 3 dies següents. En 26 dels plens que es van celebrar, és a dir, pràcticament la meitat, van faltar 10 o més regidors. Per tant, quòrum just. Com que la gent no venia, van dir: doncs ara nomenarem regidors suplents. I van fer el nomenament de regidors suplents. Però els suplents encara hi anaven menys que els titulars. Llavors, com que els suplents no hi anaven, van crear una mena d'organisme que en deien vocals adscrits a les diferents comissions, més els alcaldes de barri. És a dir, anar creant, diguem-ne, més llocs per anar col·locant a la gent de la Unió Patriòtica. Bé, per tant, doncs, podríem dir que aquest Ajuntament gaires ganes de treballar no en tenia i podríem dir que en la major part dels plens, l'única cosa que s'aprovaven eren afers de tràmit.
Alguns temes, com veurem, van dur polèmica, però realment van ser molt pocs. Quina va ser l'actuació d'aquests ajuntaments? Bé, com en el conjunt de l'Estat, es va donar prioritat a la despesa en obra pública. Hi havia un problema important d'atur en aquests anys, i sabia que a començament dels anys 20 es havien arribat a taxes d'atur del 20%, per tant hi havia un problema greu d'atur, calia doncs donar prioritat a donar feina a la gent. Evidentment, amb l'obra pública, era un sector molt intensiu de treball, per tant, amb pocs diners es podien crear molts llocs de treball. Bé, aquest Ajuntament va plantejar una sèrie de coses i si fem un balanç, diríem que de les que va proposar se'n van fer poques i moltes de les que es van proposar no es van fer. Es va fer un ambiciós programa d'eixamplar la xarxa de clavegueres de Sabadell i millorar els carrers de terra de Sabadell a través de l'empedrat de molts carrers. Es pretenia pràcticament fer això a tot el centre de Sabadell. En realitat es va fer a 3 o 4 carrers. Per tant, poca cosa. Es va construir el nou edifici de la maternitat al carrer de l'Illa i es va instal·lar la infermeria antituberculosi a la zona del Taulí. Això era per millorar el benestar de la població. L'altre, recordeu, hem dit, era millorar l'educació. Es van projectar 3 centres escolars nous, perquè faltaven, com va comentar en Luqui l'altre dia, moltes places escolars. D'aquests 3 projectes escolars no se'n va fer cap, ni un. Per sortir més o menys del pas i posar un pedaç, es va ampliar una mica l'escola de la Casa de la Caritat i després es va fer una cosa bastant curiosa. Van obrir una porta a la casa del mestre de l'escola del carrer Llobet i a la casa del mestre de l'escola de la Creu Alta, del carrer Ferran. Van enviar els mestres a un altre pis i aquesta porta que comunicava el pis del mestre i l'escola van agafar algunes habitacions per fer-hi algunes aules addicionals. Havien projectat construir una escola a la plaça del Vallès. Això va ser un element de polèmica i aquesta, evidentment, que és la que tenien més avançada, no es va construir perquè van dir, home, construir una escola al mig de la plaça del Vallès, amb les poques places que tenim a Sabadell, evidentment, malament. Aprofitant l'arribada del ferrocarril elèctric al baixador de la Rambla, es van urbanitzar el carrer d'Alfons XIII i el carrer Narcís Giral. És una de les coses que es va dur a terme. Es va convertir la Rambla en bulevard, una proposta que va ser, evidentment, molt polèmica. Es van projectar 3 nous mercats municipals, un al nord, un al sud i un al mig. L'únic que es va fer va ser el mercat municipal, inaugurat ja l'any 30, quan el dictador ja havia plegat, i es va projectar la construcció d'un teatre municipal. Evidentment, el primer que vam tenir és dels anys 50, o sigui que tampoc en van fer cap. Bé, per fer tot això, que òbviament la major part de coses que hem vist no van fer, es va augmentar la pressió fiscal, i no pas poc. Es va incrementar la part corresponent dels impostos municipals, dels 3 impostos bàsics, contribució industrial i de comerç, contribució rústica i pecuària i contribució urbana en un 32%. I
es van augmentar també altres impostos menors, els que gravaven les begudes alcohòliques, els locals d'espectacles, etc., però, repeteixo, en proporcions menors, però a l'entorn del 15%. Bé, malgrat aquest augment d'impostos, els exercicis econòmics municipals 23-24, 24-25 i 25-26 es van tancar amb greus dèficits. L'any 1926 es havien declarat com a incobrables impostos equivalents al 25% del pressupost anual. I, lògicament, augmentava la morositat de l'Ajuntament amb els proveïdors. Què vol dir aquí? Vol dir que hi ha una evasió fiscal considerable. Després ja veurem, al final de la dictadura, hi ha un informe demanant comptes i una de les acusacions que es fan és de prevaricació amb el tema del cobrament d'impostos. Bé, per tant, augment d'impostos i acumulació de dèficits municipals. Per tant, era una contradicció voler fer moltes coses i no tenir calés per fer-les. Bé, l'any 1926, com ja es va comentar en altre moment, el Banc de Sabadell va estar a punt de fer fallida. I l'Ajuntament va dir, aquí estem nosaltres. L'Ajuntament va oferir 3 milions per ajudar l'entitat. I no els penses treure. Evidentment, es tractava de demanar un crèdit. Evidentment, no es podia demanar un crèdit a l'Ajuntament per ajudar el Banc de Sabadell, quedava molt malament. Van dir que en lloc de 3 milions demanarien un crèdit de 6, 3 per salvar el Banc de Sabadell i els altres 3 per fer aquesta obra pública, sobretot el pla de clavegueres, que això es veu que venia. Bé, com sabeu, el Banc de Sabadell no va caldre aquesta ajuda, es va poder salvar més o menys amb l'aportació d'alguns dels seus accionistes i evidentment una ajuda del Banc d'Espanya i no va caldre aquesta ajuda. Però, evidentment, ja s'havia aixecat la llebre, automàticament, després que el Banc de Sabadell digui no necessitem el crèdit, l'Ajuntament demana un préstec de 4 milions de pessetes. No de 3, que era el que tocava per l'obra pública, sinó va, un de més, 4. Aquest crèdit va ser atorgat pel Sindicat de Banquers de Barcelona, un crèdit de 4 milions que implicava l'emissió de 8.000 obligacions de 500 pessetes, el 6% anual d'interès més el 0,5% de comissió de gestió, és a dir, el 6,5%, és a dir, preu de mercat, es hagués pogut aconseguir un préstec evidentment més favorable, però algú va proposar a l'Ajuntament però es va tirar pel dret, però com que s'havia d'amortitzar a partir de l'any 33, patada sempre. Llavors a l'època republicana i de la guerra es va suspendre l'amortització d'aquest crèdit. Bé, aquest crèdit havia de servir per construir 3 mercats, 3 escoles i un teatre municipal. I només es va construir el mercat central. Què va costar el mercat central? Entre la compra del terreny i la construcció de l'edifici, a l'entorn d'1.300.000 pessetes. On són els altres 2.700.000? Jo he intuït que van servir per tapar els dèficits municipals que es van anar acumulant durant aquests anys. Però això és evidentment una hipòtesi, però evidentment la construcció de les clavegueres
i dels empedrats, si no recordo malament, van costar 147.000 pessetes, és a dir, que era peccata minuta. Alguns d'aquests projectes van ser objecte de polèmica. Per exemple, hi va haver-hi regidors que es van oposar a l'obertura del carrer Alfons XIII i del carrer Narcís Giral, més que res perquè alguns dels regidors que es van oposar tenien interessos immobiliaris en aquesta zona i no estaven per l'expropiació a un preu molt més baix que el preu del mercat. Hi va haver-hi també una clara oposició a la construcció de l'escola a la plaça del Vallès, i només alguns d'aquests temes polèmics es van desbloquejar quan va controlar l'Ajuntament la gent d'Unió Patriòtica. És a dir, l'oposició va venir fonamentalment des dels regidors de la Lliga, que entre això i la política anticatalanista van acabar abandonant el vaixell. Hi va haver també dos altres temes polèmics. Un va ser la propietat del Santuari de la Salut i dels terrenys del Santuari de la Salut. L'any 22, la parròquia de Sant Fèlix, per la cara, inscriu el seu nom la parròquia el Santuari de la Salut i els terrenys de la Salut, una mica fent com això que s'ha fet últimament de les immatriculacions. És a dir, així a la brava va decidir que era seu. L'Ajuntament va posar un plet, alguns membres de la Lliga vinculats a l'Acadèmia Catòlica s'hi van oposar, però en aquest cas l'Ajuntament va tirar endavant i va guanyar el plet, i l'any 24, evidentment, la propietat dels terrenys del Santuari de la Salut i el Santuari de la Salut van tornar a l'Ajuntament. I l'altre tema polèmic va ser el tema del bosc de Can Feu. Bé, el bosc de Can Feu va passar a noves mans per herència del marquès de Montsonís, i el marquès de Montsonís va voler treure'n calés. I una de les propostes va ser urbanitzar la zona del bosc de Can Feu. I va començar a tallar arbres. I això va aixecar la llebre a veure què passa aquí. L'Ajuntament va protestar per aquesta actuació del nou propietari, i el nou propietari va dir: si voleu us el venc per 1 milió de pessetes. Això són molts calés. I la cosa va anar donant voltes fins que l'any 28 es van tornar a tallar més arbres del bosc de Can Feu. Llavors van dir que això va seriosament. Aquí es va posar molt fort, jo diria que és de les coses en què va posar més militància l'alcalde Relat. L'alcalde Relat va ser el gran defensor del bosc de Can Feu. Es va proposar convertir el bosc de Can Feu en parc natural. Van proposar això de parc natural, em sembla que era el Ministeri d'Agricultura que van dir: home, això no té res a veure amb els picos d'Europa i coses d'aquestes, això no hi cap aquí. Bé, doncs, parc natural no, però llavors van aconseguir que fos inclòs el bosc de Can Feu en el que en deien el Pla d'Espais Lliures de 1929. Per tant, tenia una mena de protecció. Però aquesta mena de protecció va durar poc temps. Quan hi ha l'Ajuntament de l'Edicte Blandel de l'any 30, es retira del Pla d'Espais Lliures del 1929. I el bosc de Can Feu queda als llimbs. I així va acabar. És a dir, el bosc de Can Feu l'any 30 va quedar sense cap mena de protecció, i després, entre que durant la guerra es necessitava llenya perquè no hi havia carbó, i després després de la guerra va passar el mateix i van decidir arrasar-lo, doncs va ser un tema que jo diria que és l'única cosa
de l'època de la dictadura que es va fer més o menys bé, és a dir, protegir un espai natural que era volgut per tothom. Això sí que era interclassista, era l'única cosa. Bé, el règim calia fer propaganda i, evidentment, calia fer l'exaltació del règim. L'altre dia se'n va parlar, l'any 24 es va programar una visita dels reis i el general Primo de Rivera i va intercedir la gran amiga de la monarquia, la sabadellenca Jacinta Duran, la famosa Cinteta Rompa, la dona del Domènec Codina Centelles. L'Ajuntament va participar en tots els homenatges haguts i per haver, el general Primo de Rivera, tots els governadors militars, governadors civils, etc. I fins i tot es van fer alguns canvis del nomenclàtor per homenatjar algunes de les personalitats del nou règim, des de la plaça Major, que va ser rebatejada amb la plaça del general Primo de Rivera, fins a la plaça del Martínez Anido, que es va posar allà on hi ha la plaça de les Marquilles, General Barrera al carrer d'Horta Novella, General Milans del Bosc al carrer de la Font Nova, la Reina Maria Cristina al carrer de la Unió. L'únic carrer nou que es fa se li posa el nom d'Alfons XIII, l'altre va ser el del Narcís Giral, i fins i tot per allò de la moral catòlica i principis cristians es va batejar un carrer també amb el nom de Papa Pius XI al carrer Ample, que després va ser, em sembla que encara se'n diu de Papa, encara tenim també llicències no de l'última dictadura sinó també de la penúltima. Bé, ja hem dit que una de les característiques del nou règim va ser la política repressiva. Més o menys se'n va parlar ja l'altre dia. Hi va haver una política, diguem-ne, fortament repressiva contra el que era la Federació Local de Sindicats, vinculada a la CNT, que havia protagonitzat la major part dels conflictes sociolaborals a Sabadell. La UGT aquí a Sabadell no pintava res, no existia, com tampoc existia pràcticament el PSOE. Alguns dels seus dirigents van ser detinguts a les primeres de canvi, alguns altres van haver de marxar no solament de Sabadell, sinó també d'Espanya. Com sabeu, un dels grans dirigents sindicals de l'època de la República i de l'època de la Guerra Civil va ser en Moix, que va ser alcalde, ministre de Treball i d'Assistència Social. El Moix marxa a Argentina durant l'època de la dictadura i torna a Sabadell l'any 29, però després les detencions van continuar, ja que hi va haver-hi una certa activitat clandestina per part de la Federació Local de Sindicats, detencions amb motiu del cobrament de quotes, amb motiu d'algunes reunions il·legals precisament en el bosc de Can Feu, celebració aquí a Sabadell d'algunes reunions d'àmbit regional, és a dir que les detencions van continuar durant aquest període. Per altra banda, podem dir els segons que van rebre més, de certa manera, van ser els catalanistes, fins i tot els de dreta, és a dir, tot el ventall catalanista. Ja hem parlat de l'enemistat que es va quedar, que es va donant amb la gent de la Lliga Regionalista, que fins i tot va haver de veure com havia de tancar el seu periòdic, La Veu de Sabadell, cosit a multes i amb un tancament definitiu, però és que fins i tot van clausurar l'Acadèmia Catòlica perquè hi havia molts elements catalanistes i el seu principal dirigent, en Lluís Carreras Mas, es va mostrar sempre contrari a la dictadura de Primo de Rivera i també va haver de marxar. Primer es va amagar per l'Aragó i va acabar marxant després a França. Es va crear una mena d'entitat succedània, l'Escola Cantòrum, que més o menys
servia de tapadera i continuava més o menys les tasques que duia l'Acadèmia Catòlica. La política catalanista es va manifestar també en tonteries diverses, és a dir, prohibició dels rètols en català als comerços, prohibició d'exhibir la bandera catalana, però fins i tot es va prohibir cantar la Santa Espina en públic i celebrar l'11 de setembre. Tonteries d'aquestes, etc. Per altra banda, hi va haver una certa tolerància amb els partits republicans federals i radicals, van ser prohibits els locals clausurats alternativament, ara l'obro, ara el tanco, deixaven fer activitats culturals en el seu interior, i una mica això també es va aprofitar, és a dir, els obrers, clausurat al local de l'Obrera, havien fet reunions de sota mà, i una mica va ser, moltes d'aquestes xerrades es van convertir en escola de formació de nous quadres, diguem-ne, republicans, federalistes i sindicalistes en general. Però és que hi va haver-hi una animadversió contra les federacions de germandats. És a dir, en una ciutat amb greus dèficits sanitaris, en què es havien creat aquestes mutualitats obreres i una federació de germandats, que hi col·laboraven, diguem-ne, metges privats que treballaven també a la sanitat pública. És a dir, va haver-hi una animadversió total. És a dir, es van fer campanyes perquè els afiliats es donessin de baixa. Es van organitzar boicots contra metges que col·laboraven amb les mutualitats. Es van depurar les seves juntes directives i fins i tot es van clausurar la farmàcia que tenien, que venia els medicaments a preus més barat que les altres farmàcies. És a dir, no s'entén si no és que fossin mutualitats obreres. És a dir, suposo que l'element era aquest, però és que la seva funció era bàsicament una funció assistencial. Aquelles entitats que més o menys van subsistir, doncs van haver de patir la depuració de les seves juntes directives i la col·locació en aquestes juntes directives de gent de la Unió Patriòtica que potser no tenia res a veure amb les activitats de la societat. I tot i així, cada cosa que feien havien de demanar una autorització prèvia. I, per altra banda, ja es va comentar l'altre dia, va haver-hi una animadversió també contra la premsa. És a dir, tots els diaris republicans no els va caldre ni prohibir. Se'ls van cosir a multes, van haver de plegar per problemes econòmics. I el cas de l'associació de la premsa. Ja a les darreries de la dictadura van substituir una junta directiva amb gent, diguem-ne, poc sospitosa d'esquerranisme i van posar-hi allò com aquell que diu el redactor, el director, l'administrador de la Tribuna del Vallès i uns quants més de la Unió Patriòtica. Però això ja et dic, el 29, a les darreries del govern de Primo de Rivera. Bé, per dur aquest terme, aquesta política repressiva, a més, òbviament, de les forces d'ordre públic, van comptar amb el suport del sometent armat. És a dir, molts d'aquests membres de la Unió Patriòtica els trobem també, evidentment, implicats en el sometent armat, que tenia un arsenal d'armes curtes i llargues extraordinari i, evidentment, amb actuacions més o menys del Sindicat Lliure, que, com veure l'altre dia, tampoc va ser utilitzat massa intensitat. Bé, es produeix la caiguda de la dictadura de Primo de Rivera al gener de l'any 30, es nomena una dictadura, es nomena la dictablanda, hi ha canvis a l'Ajuntament i entra a formar part de l'Ajuntament una altra persona
una altra persona de la Lliga, però era massa catalanista, en Joan Ferreres Graner, i al cap de poc temps hi van posar-hi el Marí Coromines. El Joan Marí Coromines, que aquest era més moderadet, i evidentment molt moderadet si tenim en compte que aquest ja va ocupar un càrrec de falange a Burgos durant la guerra i va ser un dels alcaldes interins després de la guerra civil, o sigui que moderat ho era. Bé, al final de la dictadura de Primo. Aquesta nova dictablanda, tenint en compte l'Ajuntament de la dictablanda, tenint en compte la important presència de la gent de la Lliga, es va venir a crear una mena d'informe de l'actuació de l'Ajuntament anterior, sobretot per les pressions dels sindicats, per les pressions dels republicans i sobretot dels catalanistes més d'esquerres. Finalment, malgrat tot i les dificultats que van tenir per obtenir informació, es va elaborar un informe final que està publicat en el llibre d'actes de l'Ajuntament, que té 20 pàgines, és enorme, en el qual es verteixen acusacions de malversació de fons públics, d'irregularitats en la negociació dels préstecs, del préstec, de tràfic d'influències en la gestió del cobrament d'impostos, d'irregularitats en l'adjudicació d'obres, perquè una pràctica habitual era fragmentar les factures perquè no hagués d'haver-hi un control i es poguessin adjudicar a constructors de la localitat, amb l'argument que així segur que donaven feina a gent de Sabadell, abusos en els afers relacionats amb l'ordre públic, amb la imposició de multes, etc. Bé, després d'aquest informe demolidor, repeteixo, té 20 i tantes pàgines, com es va acabar? Doncs com sempre, depurant i sancionant alguns funcionaris municipals per coses petites. Depurant novament ara alguns membres de juntes directives que van cometre abusos de poder. Però cap polític se'l va fer responsable de les irregularitats que s'haguessin pogut cometre en la gestió municipal. Però és que el més bo del cas, aquestes poques sancions i depuracions les va haver d'aplicar ja el govern o els governs de la Segona República. És a dir, no les van aplicar ni durant el període de la dictadura. Bé, aquí acabo i moltes gràcies.